Bon dia, som la classe de les Sargantanes i jo em dic Àlex. Jo em dic Júlia. Jo em dic Emma. Jo em dic Bruno. I jo em dic Roger. Avui estem aquí i us vaig a dir la nostra pregunta. Com podem crear una corrent d'aigua? Un grup pensava que l'electricitat era una corrent d'aigua, però no. Un altre grup pensava que quan plovia passava per la muntanya, després pel riu, després pel lloc i després pel mar. Podem trobar corrents d'aigua en els mars i oceans, rius, llacs i aigües subterrànies. Hola! Quanta gent hi ha aquí! Expliqueu com va intentar fer una corrent d'aigua. Vam intentar crear una corrent d'aigua bufant amb les mans i sacsejant la caixa. Després vam observar i quan paràvem l'aigua es va parar. Si ho fem amb les mans i movem la capsa, fem una força. I amb la força fem moviment. Un dia vam baixar a l'hort. Jo i la meva amiga i Emma vam omplir un cubell i vam tirar l'aigua i no feia res. I aleshores vam tenir una idea. Vam agafar una eina i llavors vam fer els caminets. I el Diego i la Judit van repetir-ho, però no, perquè es va secar l'aigua. Això volia dir que necessitava més aigua i més força. La Júlia, aquesta d'aquí, i l'Àlex, aquest d'aquí, la Júlia va obrir la clau de pas i l'Àlex va agafar la mànega. I vam aconseguir fer una corrent d'aigua. Un dia vam fer una maqueta del cicle de l'aigua. I ara pujarà la Lucía aquí a explicar-nos la seva maqueta. Dels núvols cau aigua, se'n va a la muntanya, després se'n va al riu i del riu se'n va al mar i s'evapora gràcies a la llum del sol. I vam col·locar dos pots a un lloc on li donia el sol. Un el vam tapar i un altre no. Cada dia miràvem els pots i en un paper escrivíem si pujava l'aigua o baixava. El pot 1 encara estàvem en els 50 mil·lilitres. Havia gotetes perquè un tenia tapa, el pot 1 i el pot 2 no tenia tapa. El pot 2 va baixar fins al 20. A més, també vam treballar la dissolució. Aleshores, us ho volem explicar amb tota la classe, que ens hem preparat aquí una escenificació. I com que no tenim espai aquí sobre, ho farem allà, d'acord? Expliqueu una mica
Què van fer servir? Vam fer servir un got. Aquí teniu el got. I després vam posar sucre. I aquest sucre, quina forma tenia quan el vam posar en el got? Granets. Granets. I després, què vam fer? Vam posar aigua. I després vam posar una canyeta i vam remenar. I amb la canyeta què estàvem fent? Una força. Aleshores vam observar que el sucre... Es va dissoldre. Ja no es veia, però havia desaparegut? No. No. I on estava? Encara estava. Molt bé, gràcies. La classe de les sargantanes són l'Aroa, l'Eric, el Bruno Bonet, l'Ingrid, l'Anna, l'Elias, l'Aitor, en Daniel, la Lucía, l'Àlex Guitar, l'Emma, la Sofia, l'Àlex Gutiérrez, l'Alba Sánchez, en Iago, el Bruno Ferrer, la Júlia, en Gerard, la Martina, l'Alba Escalada, la Marina, la Gemma, en Diego, la Geraldine, la Judit, la Inés, en Lucas, la Fabiana, la Clàudia i l'Esther. Gràcies per la vostra atenció.